Quan pensem en alboraia, el primer que ens ve a la ment és la horchata. Però realment coneguem el seu procés productiu, els agents i els sectors involucrats? En això es basa el nostre projecte, en apropar els ciutadans i turistes a l'horta mitjançant una ruta experiencial en bicicleta. I què ens motiva a fer-ho? La conversió d'alboraia en un destí turístic intel·ligent, revaloritzant l'horta i el procés productiu en totes les seues etapes. Partint de la base de la sostenibilitat com a pilar fonamental, aquest és un projecte que compleix amb els 5 eixos del DTI. Sostenibilitat, governança, innovació, accessibilitat i tecnologia, afavorint especialment els àmbits econòmics, socials i ambientals de la població d'Alboraia. Amb la implementació d'un model de turisme alternatiu al de masses, es vol fomentar l'ús dels vehicles no motoritzats com a mitjà per a fer turisme, aprofitant els diferents carrils bicis existents. Socioeconòmicament, el projecte contribueix al desenvolupament de les empreses locals i revaloritza el treball dels agricultors en particular. És possible un turisme respectuós, sostenible i intel·ligent, i nosaltres anem a demostrar-ho amb la nostra proposta d'activitat experiencial.